no se'm donen gaire bé les presentacions, així que avui m'ho prendré més com una jornada de treball. Feu-me totes les preguntes que vulgueu. Si ens esperem al final, m'és igual, o si teniu qualsevol dubte, per mi no hi ha cap problema en respondre aquestes preguntes, perquè avui la veritat és que quan em demanen parlar de financiació de startups, el que faré és explicar la meva història i com he financiat o com s'han financiat els projectes amb els que jo he estat involucrat en totes les seves etapes. Llavors, si en qualsevol moment hi ha algun punt que us sembla interessant que us pugui ajudar i que no hagi aprofunditat, doncs sense cap problema, aixequeu la mà, per mi serà molt més interessant. Si no, fer una presentació de 45 minuts pot ser una mica dur. Qui soc? Jorge. Estic casat, tinc 3 fills, la veritat és que això crec que és el que més em defineix. Soc enginyer i vaig començar la meva carrera a l'Agència Espacial Europea. Després faig la mateixa broma, sempre quan faig aquestes presentacions. Em vaig al costat obscur, vaig al món de la consultoria estratègica, abans de fer l'MBA i anar cap al món de la banca d'inversió. I després he estat 10 anys abans d'emprendre com a director financer i director d'operacions a moltes startups. He estat a Privalia, a Wallapop, a TravelPerk, he treballat amb un emprenedor en sèrie, el fundador de Gestel, que es diu Martin Varsavsky, i fa més o menys un parell d'anys que li vaig començar a donar voltes amb un amic meu a Vacuum, el projecte que ara us presentaré una mica molt ràpida perquè conegueu què fem, i començaré a parlar d'aquesta història, com ha sigut tot el tema de finançar Vacuum, diferents opcions, i després també aprofundir amb la resta d'opcions que vaig conèixer, que vaig veure tant a Privalia, Wallapop, TravelPerk. I això, amb el que es pugui ajudar, benvolgut sigui. Cunya publicitària, què és Abacum? Molt ràpid. Abacum és una plataforma de planificació financera per a empresa mitjana, i el que fem és la gent, quan tu comences una empresa, el més normal és que tinguis un Excel i amb allò portes tota la teva planificació financera. A mesura que l'empresa creix, aquest Excel o aquest sistema comença a patir. Per què? Perquè cada cop hi ha moltes més fonts d'informació de la que has d'agafar aquesta informació, molt treball manual, molt cortar-pegar, que aporta molt poc valor, i a mesura que més creix l'empresa, no només està el director financer fent aquestes operacions, sinó que a més ha de col·laborar amb altres persones. I l'Excel no és una eina molt col·laborativa. Comença a patir perquè quina és l'última versió, d'on ve la dada i de més. Els Google Sheets, format de Google, és una miqueta més col·laboratiu, però encara pateix. Per què? Perquè tu poses molta informació a aquest fitxer i a l'hora de col·laborar potser no pots compartir aquesta informació amb tothom. Pot haver informació de salaris o no vols veure que uns departaments o altres vegin unes dades. Llavors el que tornes a fer és treball manual per exportar dades fora d'aquest Excel i compartir-ho. Llavors nosaltres el que fem és, tenim un sistema que es connecta a totes les fonts de dades típiques per automatitzar tots aquests processos. Et donem una eina que et permet fer anàlisis, fer informes, reports, el que tu necessitis i col·laborar d'una forma molt eficient, perquè tu comparteixes aquesta informació i sempre estarà actualitzada. I això és com molt col·laborador, et permet col·laborar amb un altre tipus. Oblida't d'enviar e-mails o altres tipus de comunicacions, que d'aquí 3-4 mesos, quan te'n vulguis recordar per què vas fer això, no ho trobis. Tot estarà tot organitzat i ben col·locat a la teva plataforma. I amb això acabem l'anuncio. Com va néixer aquesta idea? Doncs fa un parell d'anys el meu soci, el Julio, també es trobava en un moment semblant, que era vull llançar la meva pròpia empresa.
I per la meva experiència i el seu punt de vista, la seva hipòtesi era als equips de finances d'empreses mitjanes hi ha molt de software que es pot desenvolupar. Així que nosaltres, em va convidar a dinar i em va preguntar si jo ho veia així. I jo li vaig dir que sí. I que a mi el que més em frustrava era tot el tema de planificació financera. Perquè és de la feina més estratègica que ha de fer un director financer i que la fas amb eines molt rudimentàries. I dins del món tecnològic, tu veus com els altres departaments estan aprofitant-se d'una revolució en el món del software, utilitzant eines que cada cop els permet ser molt més eficients. I a finances, doncs jo em veia que estàvem molt enredadits. Ahir va començar tot. Què vam fer? Perquè abans d'anar a buscar financiació, jo el que sí que recomano, i abans donava classes a una universitat parlant d'emprenedoria, és has de fer els deures. Nosaltres en aquell moment, molt bones feines, 3 fills cadascun, no ens vam llançar a la piscina només amb aquesta idea. Llavors vam estar més de 6-7 mesos fent molt de recerca, utilitzant els mètodes de Lean Startup o de 4 Steps to Epiphany, que són 2 llibres que es recomanen abans d'emprendre, i vam validar la idea. Llavors, nosaltres vam estar treballant de forma molt conscient, nits, caps de setmana, en fer els deures, trobar i realment validar que aquesta oportunitat que tenia sentit. I més o menys al gener del 2020 vam entendre que havíem validat aquesta idea i ens vam comprometre a deixar les feines i llançar-nos amb Abacum. Apareix el virus, al mes de març, crec que vam tenir un punt d'inconsciència i no vam valorar realment lo bèstia que anava a ser la pandèmia i tot i així ens vam llançar i vam deixar-ho tot i ens vam dedicar a buscar feina. A buscar finançament, equip i clients. I aquí comencem l'aventura. Quines vies de financiació vam nosaltres explorar en aquells moments inicials? Nosaltres teníem clar, perquè estava en un moment bastant dur, que necessitàvem bastant de financiació. Llavors ens vam anar bastant d'una forma una mica ambiciosa a buscar molt de finançament. I el que vam fer va ser parlar amb fons de capital risc, amb els famosos business angels, i també començàvem a mirar ajudes públiques. Aquí és important perquè hi ha el component ENISA, que és molt famós en el món de l'emprenedor, que l'has de conèixer, perquè ENISA et va molt bé si acabes d'entrar calés a l'empresa. Si tu vols un ENISA ara i els teus fons propis no tenen bona pinta, no te'l donaran. Llavors, és molt important també tenir clar quan parlem d'ajudes, i em sentireu molt parlar avui de fer els deures. Ja us ho he dit abans, quan us he dit de fer els deures de cara a validar la idea, i hi ha altres ponències que van més sobre aquest punt, però també has de fer els deures a l'hora de buscar financiació. El primer punt és amb les ajudes públiques. Les has de conèixer i has d'entendre quin és el millor moment per demanar-les. En ISA, el millor moment és quan tens diners. Després hi ha altres tipus d'ajudes que sobretot, a més ara, crec que amb tots els fons europeus per reimpulsar l'economia, crec que s'estan llançant bastantes línies. Jo no les he explorades perquè línies pròpies del CEDETI o més lligades a la investigació financien projectes. Llavors tu has de presentar un projecte a uns quants anys, amb un pressupost molt clar, i una startup a vegades no s'ajusta a aquest tipus de financiació, perquè jo no sabia, fa 2 anys no sabia què anava a financiar. Però si tens un altre tipus de projectes, són línies superinteressants. Hi ha algunes que són espectaculars, a fons perdut, no et demanen res, trigues molt en obtenir-la, perquè és un procés bastant passat, però si te'l donen, hi ha projectes aquí a Catalunya i a Espanya que han obtingut bastanta financiació gratis. Llavors nosaltres, en aquell moment, vam optar amb el nostre business plan
començant a muntar l'equip i trobant clients amb la idea de Vacum, anar als inversors més institucionals, als fons de capital risc i als business angels. La primera ronda, llavors, a més de parlar-vos de fons, us parlaré d'instruments. Quina va ser els primers instruments que vam obtenir per financiació? Doncs, quan tu parles d'una startup, normalment el més obvi és vendré part de la meva empresa perquè entrin calés, faré una ampliació de capital. A l'hora de fer una ampliació de capital implica posar un preu. Què es fa en etapes molt inicials? Patada pa'lante. Deixo la discussió de quanto valgo per més endavant. I això ho fas amb instruments que serien deutes convertibles més coneguts. Després faré un subnivell d'aquest. El préstec convertible al món startup, el que tu li dones a aquest inversor que entra a una etapa molt temprana, et poden demanar dues coses. O descompte a la valoració quan es faci més endavant, o fixar la valoració màxima de l'empresa ja, a la que jo convertiré. Tot això que estic dient, el que estàs fent és patada pa'lante en quant a la discussió de quan val el meu PowerPoint o el meu producte inicial que hagi desenvolupat. L'emprenedor hauria de buscar que només es fixés una. El normal és que et fixin les dues, i a nosaltres ens va tocar les dues, però no ens vam queixar perquè van ser condicions molt bones. Una vegada amb dos fons de capital risc, un de Londres i un de Madrid, ProFounders i Cafan, van optar per posar les condicions de la ronda, vam anar a buscar business angels. No he parlat dels Friends Families, les 3 Fs que se solen parlar, dels Friends Families en fus. Ens vam saltar el Julio i jo a millor aquesta etapa de no aixecar, d'aixecar, ser més modestos per financiar les primeres etapes. Per què vam anar més agressius? Perquè realment no sabíem quan anava a durar la pandèmia. Llavors, el nostre objectiu va ser aixecar entre 750.000 euros a 1 milió. Vam aconseguir 1,1. El que ens donava molt de rang per poder desenvolupar producte i anar al mercat a la següent ronda de financiació ja amb una cosa més sòlida i esperant que la situació econòmica es recuperés. Us he parlat de diferents fons de financiació i diferents instruments. Ara introdueixo un altre, que és el món de les acceleradores. D'acord? I us vaig explicant la història de la companyia perquè a mi em serveix de guia. Us ho dic, sisplau, aixequeu la mà si hi ha qualsevol dubte. Va haver un moment que vam veure que el nostre projecte es venia molt bé internacionalment. A dia d'avui, a Vacum, si ens vam fundar el maig del 20, doncs avui som 65 persones a l'empresa. Tenim clients als Estats Units, a Europa, Àfrica i Austràlia. Espero que aviat també a Amèrica Llatina. I què vam veure l'any passat? Doncs això, que el nostre projecte no patia de localització. Al final, el concepte de l'EBITDA és internacional. I a l'hora de sortir fora, vam pensar com podem tenir reconeixement al mercat americà, que era el nostre objectiu. Podíem agafar un inversor americà, però no va ser difícil perquè no teníem molta atracció i encara no érem molt coneguts, o podíem optar per les acceleradores. La més prestigiosa es diu Y Combinator. Vam tenir molta sort. La veritat és que el mes d'agost de l'any passat ens vam passar treballant, vam fer l'aplicació i ens van acceptar. Per què aquest és un instrument per financiar startups? No tant en el nostre cas, perquè arribàvem una miqueta més tard, del que normalment aniria a ser una acceleradora, però hi ha entitats com Y Combinator, i hi ha moltes més, també hi ha aquí a Espanya, a Lanzadera, del senyor Roig, entre altres, o aquí a Barcelona. Doncs hi ha entitats, agrupacions que et donen finançament inicial per tirar endavant, per començar a fer les primeres passes. A més, solen estar lligades a programes de mentoria. Com et financia YC? Els de Y Combinator utilitzen un instrument que es diu SAFE. No sé com es traduiria al català. Per què és interessant conèixer-ho com a emprenedor? El SAFE és igual que un préstec convertible,
però li dones menys drets a l'inversor. Llavors, s'està posant molt de moda, als Estats Units sobretot, i comença a entrar a Europa. Aquí a Espanya encara no s'utilitza tant. Conec molts pocs projectes que hagin utilitzat aquesta figura. Encara l'inversor aquí té molt de força i s'hi ha d'imposa més el préstec convertible que el concepte del SAFE, que no deixa de ser un préstec convertible amb les mateixes condicions, els mateixos paràmetres que abans us parlava, però amb menys drets per l'inversor. I això a l'emprenedor l'agrada molt. Què altres avantatges té? I aquí em perdonareu perquè el món de la comptabilitat d'aquest instrument a Espanya no me'l conec tant, però no té component de... no s'entén com deute, s'entén realment com una inversió en capital de la companyia, que t'ajuda a l'hora de demanar certes ajudes o buscar altres vies de financiació, que si tens deute no agrada tant, perquè si ja l'empresa té unes obligacions, doncs no agrada tant. A més que els deutes t'obliguen a posar un interès, encara que la idea del préstec convertible no és cobrar interessos, realment és convertir en capital de l'empresa. Doncs el SAFE, com ja realment no inclou aquests drets i no s'entén que sigui una financiació de deute, no tens aquestes altres obligacions. Com es financien els projectes molt early, molt tempraners als Estats Units? Doncs les empreses van buscant inversors, business angels o els friends, families i demés, els amics, i van posant diners via safes. Faig un safe amb unes condicions. Fixo la valoració màxima a 1 i un descompte. Omplo aquest grup d'inversió que tenia pensat. Vull anar a buscar més? Doncs faig un altre safe. I posen safes un sobre l'altre. Això és una miqueta jaleo, com ara parlarem quan vas a convertir-los, quan fas una ronda i llavors s'executen les regles de conversió, però a l'emprenedor li és molt flexible. Dona moltíssima velocitat perquè no hi ha quasi discussions d'advocats, que és l'altre que té el préstec convertible. Aquí t'estalvies molt follon operatiu i bueno. Tornem. Doncs estem passant el mes d'agost, aconseguim més financiació via YC i el programa de Y Combinator són 10 setmanes, hi ha una a l'hivern i una a l'estiu. Nosaltres vam començar al gener del 21 i tota la broma del programa és posar-te molt guapo per arribar a l'últim dia del programa, que és el Demo Day, i fas una presentació davant de molts inversors. En aquell moment, nosaltres el que fem és, aprofitem el programa, agafem tota l'embrancida i comencem a parlar amb fons de capital risc. Aquí continuem. Jo ara, a l'hora de financiar les startups, hi ha una via que m'he saltat, perdoneu, que tu pots financiar generant ingressos, i utilitzando los palabros ingleses, que si sembla que si no els utilitzes no ets ningú, fas bootstrapping. Al final és financiar l'empresa amb els propis recursos que es van generant. A mi és el que més m'agradaria, perquè vendre part de la teva empresa per financiar-te no és una cosa que et faci principalment il·lusió. Amb el carinyo pels meus inversors és un mal necessari per poder dur a terme el nostre somni, però si poguessis generar els suficients recursos per financiar la teva companyia, no crec que hi hagi cap emprenedor que anés a vendre part de la seva empresa. Si agafem aquest camí que nosaltres no estem generant recursos per financiar la nostra companyia, doncs anem a buscar a inversors qualificats. Arriba el moment de fer la nostra primera ronda d'inversió com a tal, on ens fixaran una valoració. Aquest procés té moltes de... Com es diu això? Té la seva ciència, no? Anar a buscar diners a inversors, tornaria a repetir el concepte de fer deures. Com has de fer els deures? Has de, primer, de tota l'opcionalitat que tens, has de veure quins fons tenen diners.
quins fons inverteixen en el teu sector. Quins han invertit potser en empreses semblants a les teves per no anar, perquè tindran conflictes d'interès. Això és molt important perquè et permet ser molt més específic en la teva feina d'anar a buscar-los. Per què es venda? O sigui, jo em passo tot el dia venent, ja sigui per anar a buscar clients, per anar a buscar financiació o per atreure talent. Llavors, és molt important fer aquest exercici previ perquè si no perdràs una quantitat de temps i energia que no te l'acabes. Doncs nosaltres vam fer els deures, vam agafar una llista d'inversors bastant gran. Per sort tenim molt de network o molta xarxa de contactes pel que portaven prèviament el Julio i jo, els nostres nous inversors, Y Combinator i a més. I després de fer tots els processos clàssics, tradicionals de els hi presentes, parles amb ells, hi ha una sèrie de preguntes durant tot el procés, acabes que vas al comitè d'inversió dels diferents fons, on presentes a tot el grup de socis d'aquest fons, ells et fan una oferta d'inversió que es diu term sheet. I aquí es fixen els paràmetres del que serà la inversió a la teva companyia. El clàssic és valoració i de més. Hi ha un altre punt en el món de les startups que no és molt conegut i aquí, perdoneu, a vegades em poso bastant detallista perquè és que és bastant important. Hi ha una sèrie de... Quan tu comences a financiar-te via capital risc, deixes de tenir control sobre moltes coses. Encara que tinguis la majoria de la propietat de l'empresa, aquests inversors et posaran condicions i et diran per prendre aquest tipus de decisions haig d'estar d'acord. Quan tu venguis l'empresa a l'hora de recuperar els diners, ja es fixa una escala de qui recupera primer i qui recupera segon i amb quines condicions. I aquests detalls s'han de conèixer perquè hi ha clàusules que són bastant bèsties. I jo m'he trobat en projectes molt grans que els emprenedors no s'ho havien mirat en detall i havien patit molt. De sobte et trobes que tu vendràs la teva empresa per una milionada, però potser no veus un duro. Perquè en funció de com hagin sigut reflexades aquestes diferents drets que els dones als teus nous inversors, doncs pot ser això, que encara que l'empresa es vengui per molts calés, encara que ells recuperen la inversió, potser a tu ni et queda. Doncs quan tu comences a negociar amb diferents fons, comences a parlar, a mirar tot aquest tipus de clàusules. Si algú té interès, sisplau, aixequeu la mà, si no acabarem molt d'hora. Doncs, per sort nosaltres vam acabar fent una ronda molt important amb un fons europeu, Creandum, dels millors fons que es diu Early Stage en Europa, i negociar amb les condicions. En aquell moment, tots els préstecs convertibles i de més, tothom aquell que havia invertit abans en Abacum es converteix en accionista. I ara l'empresa continua. Quines opcions, i ara comencem a parlar més, ja no del que veig tant a Abacum, que sí que continuaran havent-hi notícies de que aixecarem més diners i de més, l'etapa de Wallapop, TravelPerk o Privalia. Si continuo finançant sempre tens fer més rondes i més rondes, que és el que vosaltres veieu a les notícies, que no deixa de ser el mateix esquema. Jo venc part de la meva empresa a canvi que algú posi calés. Hi ha un instrument que es comença a sentir i a parlar més en el món de startup, que és el Venture Debt. Abans d'arribar a la financiació bancària tradicional, hi ha una sèrie d'inversors que han optat, que comencen a donar, amb concepte deute, financiació a empreses de risc o a startups. A l'emprenedor li resulta atractiu, perquè jo no perdré percentatge de la meva companyia, no estaré venent part de la meva companyia perquè la mateixa empresa es pugui financiar.
encara que el Venture Debt té una sèrie de clàusules que, al igual que amb les altres vies de finançació, les has de conèixer. El Venture Debt té interessos alts, et donen carència per repagar el deute, però hi haurà algun moment que l'hauràs de pagar. I, a més, també es guarden l'opció de poder invertir una miqueta de diners, no molts, dins del convertir-se en accionista de la teva companyia. Quan té molt de sentit que les startups o aquestes empreses comencin a mirar aquest tipus d'instruments? Doncs quan ja tenen una línia d'ingressos bastant sòlida. Quan no és una aposta molt bèstia, quan tu realment pots planificar i pots dir, vale, jo podré repagar aquest préstec. Perquè si no, et pots carregar l'empresa. Al final el deute l'hauràs de repagar i aquest procés ja ens coneixem tots. Però si l'empresa creix, pots repagar el deute sense problemes, o hi ha algun moment sortida a bossa, una venda o una altra ampliació de capital, tu t'has financiat d'una forma molt eficient perquè no has hagut de vendre accions de la teva empresa. Fins aquí tot clar. Digues. Que el banc de moment no m'obre la porta, perquè els meus números encara no són lo suficientment macos perquè els bancs em financin de forma tradicional. Ja ens agradaria, la veritat és que la finançació bancària sol tenir moltes millors condicions i no té totes aquestes clàusules draconianes d'algun d'aquests préstecs. Però els bancs, quan tu vas si jo els ensenyo la meva compte de resultats, a dia d'avui surten corrents. I aquesta gent prenen més de risc, interessos més alts, una mica, no són usureros, i alguna altra clàusula que et permet invertir perquè aposten pel projecte. Digues. Digues, si repetiré la pregunta. Vale. Em pregunta que en una fase molt early, temprana, els meus números com a empresa que em puguin permetre aixecar calés de fons. Com a tot depèn, no? El Julio i jo vam poder fer-ho, com ens agrada dir a nosaltres, perquè tenim més canes de les que ens agradaria. Portaven uns anys d'experiència laboral i havíem aconseguit via Wallapop, TravelPerk i demés, conèixer molts inversors que ens havien vist operar. El Julio també té una experiència espectacular i ens va permetre anar a un PowerPoint a aixecar calés, que no és el més... Llavors, aquí dependrà molt de l'espai al que vagis. Avui parlava amb un amic meu, just abans d'entrar, que té una empresa que em flipa. És un model de negoci supersòlid, però el seu sector no és tan sexy a dia d'avui pels inversors. I la veritat és que ens compares el nostre projecte i el seu té millors números que els nostres, però les valoracions i de més no tenen res a veure. Llavors, aquesta és la feina que us deia al principi. Quan nosaltres vam decidir llançar Vacom, vam veure que l'espai estava molt de moda o que anava a estar molt de moda i això et permet anar amb un tipus de números o altres. Crec que aquí, i també depèn d'on siguis, a Estats Units o Europa o aquí a Catalunya, Espanya. A Estats Units, que tenen més cultura, financien més projectes com el nostre, que tu vas amb un PowerPoint i et donen condicions superraonables, perquè aquí el que nosaltres ens vam barallar molt amb l'inversor local és que hi havia molts que ens deien no aixequeu tants de calés, aixequeu menys, valoració més baixa, comenceu a caminar i després ja aixecareu més calés endavant. Quin problema té això? El problema té que si et vas diluint massa molt aviat, quan arribis a rondes que arriben més tard, no els agrada que els emprenedors estiguin molt diluïts. Llavors, nosaltres ens vam barallar per no.
aquesta empresa no és de vendre-la per 100 o 200. Aquesta empresa val 500, 1.000 milions, aquí somiar és gratis. Però si l'inversor entén que aquesta és la història, a ell entrar a una valoració de 2 milions o entrar a una valoració de 5 milions no és tan significatiu, però l'emprenedor és molt. Intentant contestar la teva pregunta, clar, és que hauríem de parlar de sectors. Si és un sector B2C o si és una eina més com Wallapop, doncs aquí el que sol ser molt important és mostrar atracció, retenció, sobretot. A Wallapop el que els va ajudar a aixecar les primeres rondes va ser que la gent entrava i no se n'anava. O sigui, el creixement bestial de Wallapop inicialment es llença un setembre del 13 i el que comencen a veure a l'Agus i companyia és que posen inversió en màrqueting, entren usuaris i no se'n van. I el mes de març, al cap de molt poc, va entrar un fons top mundial que es diu Accel i va ser només amb la mètrica de retenció. Llavors, aquesta mètrica crida molt l'atenció. En el món del B2B, on estic jo, els agrada molt el revenue. Que puguis mostrar que la gent està disposada a pagar pel teu servei i també que no els perdis, que no hi hagi, a la paraula anglesa, el churn. A Y Combinator a nosaltres ens apretava molt per revenue, per agafar revenue. Llavors aquí, després quan parlem, si em dius a quin espai et diré, però has de conèixer el teu sector, on estàs i més o menys pots mirar quin tipus de números. El que sí has de portar és validació. Nosaltres portàvem que hi havia clients que estaven disposats a pagar per la nostra idea, encara que estava d'una forma molt inicial, lligat a revenue. Si tens un altre projecte més B2C, doncs has de mostrar algun tipus de retenció o creixement de forma potent. Espero haver contestat la primera pregunta. Molt bé, doncs avancem. Si continues financiant la teva companyia i vas cremant etapes, arribarà un moment que jo no sé tant si de finançament o d'èxit o de venda, perquè està clar que quan jo una vegada hem començat el camí de financiar-nos via fons de capital risc, a Vacum està en venda. Igual que qualsevol altre projecte, perquè els meus inversors voldran obtenir una rendibilitat. Llavors, a mi em fa molta gràcia quan ara li preguntes a qualsevol startup així més o menys coneguda, ¿estàs en venda? I et diuen, no estoy en venda. Diu, serà qüestió de calés, perquè si els teus inversors els diuen, te pago 100, 1.000, 1 milió, hi haurà algun moment que diran que sí. Llavors, tota aquesta startup està en venda. Aquest condiciona que hi haurà en algun moment en què els has de donar calés als meus inversors. I les vies més tradicionals és o et compren o surts a bossa. I aquí, doncs, jo he estat en projectes, no vam arribar a sortir, però sí que vam fer tota la feina per poder sortir a bossa, que és una feinada. Fer tot el procés de compliance, tenir tots els números bé, tot el tema regulatori, presentar inversors, doncs és una feina bastant passada. L'avantatge que té sortir a bossa respecte a vendre't a un altre o fons més gran o més estratègic és que continuaries com tenint més control de la teva companyia. A més que si estàs al món si estàs al mercat de capitals, doncs aquí obriríem una altra discussió respecte a vies de financiació via altres mecanismes. Vendre't a una altra empresa, doncs la financiació no crec que sigui tant per l'empresa com a tal, sinó pels inversors. Però bueno, fins aquí arribaria aquest camí de financiació de startup. Parlant de financiació bancària, és cert, ja arriba un moment en què els teus números ja els agraden i ja pots tenir altres tipus de discussions. I hi ha bancs que cada cop tenen més línies que s'apropen a l'emprenedor i que comencen a financiar altre tipus d'actius. Potser línies de crèdit, si gestiones mercaderia, que et financien aquest tipus de... Quan hi ha algun actiu, quan hi ha alguna cosa que realment val, perquè al principi hi ha molt d'expectativa i això als bancs els costa encara de valorar. Digues.
addicional de tenir beneficis i donar dividends? Aquesta no es contempla? Tens raó, no, sí que es contempla, però es dona molt poc. Perquè al moment de donar dividends, o sigui, hi ha molt poques empreses tecnològiques, realment, per com funciona, que de sobte generin aquest tipus de benefici tan bèstia, perquè hi ha molta reinversió en creixement. Si hi ha un projecte ara, es coneixerà poc, vale? Jo el començo a patir. Empresa americana que es diu Zapier. Vale? La directora financera és inversora de Vacum. Ho dic que pateixo perquè aquesta gent està començant a contractar enginyers per tot el món i paga una pastizal que és brutal, que no pots competir. Però bueno, aquesta és una empresa de les més de moda que només va aconseguir de finançament crec que $2 milions. Superpoc. I és supergran, perquè és superrentable. Ja directament no aixequen tants calés. Clar, sí, les empreses que es financien de forma molt bèstia, que de sobte et donin molt de retorn, només conec un sector, i seria el de Wallapop, el del món dels classificats. Perquè és un sector en el que quan tu et converteixes en el número 1, comences a generar moltíssims beneficis. I són de les empreses més rentables. Si mires la rentabilitat que tenen Schibsted, ara es diu Adevinta, o altres grups, són empreses amb un marge de rentabilitat d'EBITDA per sobre del 50%. Llavors, aquestes empreses sí que comencen a retornar molts calés via dividend. El que han passat en alguna d'aquestes etapes és que els fundadors han obtingut financiació bancària i han recomprat els fons d'inversió i els han tret. I s'han quedat ells amb una empresa més tradicional, deute bancari, que repagaran via beneficis. Llavors, sí que és una opció, el que passa que és poc, no sola, perquè el teu model ha de tenir unes certes condicions, si no estàs finançant molt creixement. En algun moment sí, però ja em costa parlar de startup, perquè allò ja és Facebook. O sigui, jo Facebook no ho considero una startup. I el volum de beneficis que dona aquesta gent, Google i de més, és bestial. 5 minuts? Vale. Has parlat del cas del Wallapop, però vosaltres no vau tenir no donar retorn fins que vau aconseguir monetitzar, que va costar molt, no? Això no és tan senzill. No, Wallapop ha sigut una... Crec que la gent també ha sigut... Tenia molt de nom. Sempre hi ha hagut, no? Però Wallapop guanya calés o no? A mi m'ho preguntaven cada dia. Si tu compares altres empreses com Wallapop, Leboncoin a França o Avito a Rússia, aquesta gent per arribar a monetitzar van trigar molt. A Vacum realment, en un any, a Wallapop, en un any, que això es coneix poc, va passar de facturar 0 a facturar 10 milions en un any. Llavors, va ser ràpid. El que passa que va estar molts anys financiar creixement per ser el número 1. I després és cert que a poc va començar a llançar línies per generar ingressos, els highlights que es diuen, o sigui, destacar el teu anuncis, cobrar els professionals i el tema dels enviaments, però després ha anat ràpid respecte a altres, encara que ha sigut un projecte que ha trigat temps en generar un volum d'ingressos alt, i crec que també les expectatives que tenia tothom, no és com Wallapop ho sentia tothom i estava molt de moda, però no gana dinero. Dius, que costa, però ho fan. Sí. Doncs em pregunta l'instrument del SAFE respecte al préstec convertible, doncs, per un cantó, que no té component de deute. O sigui, realment no hi ha una obligació de l'empresa per retornar-ho. Quan tu fas el préstec convertible, es fixen una sèrie de criteris on el préstec es convertirà en capital o s'haurà de retornar i repagar.
Llavors et fixa una obligació de retornar o sigui, hi ha un contracte en el que jo estic obligat, encara que l'inversor no vol que li retorni els calés i el que voldrà és convertir, però queda estipulat. Llavors, al SAFE res. En el SAFE es diu que només quan es converteixi, si es converteix, o sigui, si fas la ronda d'ampliació de capital, convertiré en capital social. Si no, ho perdo. Llavors, per això, aquí encara no es veu molt perquè l'inversor diu no. Jo a males vull tenir el somni que em retornaràs els diners. Però que també és un somni, perquè si la startup va malament, per molt que vulguis que t'ho retornin, no t'ho retornaran. I en aquest mercat, en el mercat americà, el SAFE també està més estès perquè el fundador té molt on agafar. És un tema d'oferta i demanda. Aquí encara no tenim tanta oferta de finançament d'aquest estil, per lo que l'inversor encara té molt de sartén por el mango. També passa amb els fons de capital risc, però que això està canviant, perquè ara hi ha molt més inversor que mira cap a projecte aquí, a Catalunya i a Espanya, igual que nosaltres. O sigui, nosaltres, el nostre finançament principalment és estranger. I això el que farà és competir i obrirà més la porta perquè hi hagi vies de financiació més raonables des del punt de vista de l'emprenedor. Digues. Et demanaran o descompte o cap. O sigui, o les dues. Aquí és l'emprenedor, també ho ha de negociar. Jo conec SAFEs que només té 20% de descompte en la ronda. I ja està. Altres SAFEs que et diuen 20% de descompte i valoració màxima 6 milions. Explica'ns 2 minuts la teva experiència a Y Combinator. Què us demanaven, què us van donar, com va anar? Vale. Y Combinator és un robo, con cariño. Per nosaltres, perquè vam arribar tard. Vale? Sí. O sigui, Y Combinator et dona $125.000 pel 7% de l'empresa. La idea de Y Combinator és financiar projectes molt early, no? De 2 emprenedors. La típica imatge és 2 nanos d'universitat que volen començar a llançar la seva idea, tenen una idea, i YC els hi dona $125.000 perquè comencin a caminar. Vale? Llavors, nosaltres arribàvem una miqueta més tard, teníem 10 treballadors ja a la companyia quan van començar Y Combinator, però que eren dels projectes més grans. Ho vam fer sobretot per l'accés al network, a la xarxa de YC, perquè per ser part de YC jo puc vendre, tinc el contacte de tots els emprenedors que han passat per Y Combinator i el segell de qualitat que em dona amb el mercat americà. Llavors, la nostra experiència ha sigut brutal, mirant-ho cap endarrere, perquè jo crec que la ronda que vam tancar el mes de març ja crec que hi ha molts pocs projectes a Espanya que s'hagin financiat amb les nostres condicions. I és principalment pel fet de YC. Et dona accés a un tipus de persona que és brutal. O sigui, jo parlava totes les setmanes, això està, ara que està molt de moda, el Twitch, això dels videojocs de més, el Justin Khan és inversor nostre, del fundador de Twitch. Doncs tens aquests tios. Els envies un missatge i et responen i parles amb ells. I clar, l'accés a aquest tipus de coneixement que ho han vist. També el que té YC és que, com han passat tantes empreses per YC, et diu, tio, haz A, B, C. No quiero hacer A, B, C, porque soy muy guapo. Bueno, haz lo que quieras. I després acabes tornant i dient, sí, havia de fer A, B i C. Això ens va passar. Al mes de setembre, un dels mentors ens diu, la vostra plana web és una basura, l'heu de canviar. I nosaltres, no té ni idea. Ara no gastaré recursos en refer la web. Al mes de gener, corrents, havent de refer la web, perquè realment, quan els potencials clients arribaven a la nostra web, doncs el missatge no era clar, no s'entenia, i això que aquest tio va veure en 2 segons, a partir de llavors el que ens deien era, vale, vamos a hacer caso, farem al revés, anem a intentar fer-ho com diuen ells i a veure si té sentit i no, i si no canviem. Però bueno, YC també, una cosa que has de tenir molt en compte és que pel fet d'estar en YC no automàticament ets el pròxim Facebook. Només el 2% o 2% de les empreses que passen per Y Combinator acaben sent unicorns. Llavors, YC el que et dona és oportunitats i eines, és responsabilitat teva treballar moltíssim
per poder aprofitar-ho. I encara, tot i això, encara queda un camí brutal per acabar sent res. Llavors, a vegades, quan entres a YC, te vas a algun nano que creu que ja està, que ja lo he hecho todo, i la mitja per vendre una empresa són 10 anys. Llavors, a nosaltres, que a dia d'avui crec que ens estan anant les coses bastant bé, i la gent diu, hòstia, felicitats. I jo, però és que lo que me queda. I porto 1 any i mig treballant com un animal. Llavors, bueno, fuerza, no? Perquè sí, perquè som molt afortunats on ens trobem. Algo más? Has de fer la suma benefici, no? O sigui, si et demanen capital equity, has d'entendre realment que el valor te l'aportaran. Si no, jo vendre part de la meva empresa em costa molt. Haig de tenir-ho molt clar. Però a mi em va ajudar molt. O sigui, a mi Y Combinator ens va ajudar una barbaritat. Aquí hi ha acceleradores i acceleradores. És entendre bé quina és, què t'aportarà, què t'ofereix, però sí, ajuda. Anaves a dir? Em pregunta per si jo estic fent un projecte amb producte sòlid, i com ho haig de fer. Hi ha una startup que ara està molt de moda, Rated Power, que funda Andrea, una noia de Madrid. Jo vaig estar amb ella i ara ella acaba de aixecar la seva primera ronda de financiació amb Sealla fa 2 dies. Crec que ha aconseguit 5 milions. L'Andrea, quan vaig estar parlant amb ella, em va estar parlant dels programes H2020, Horitzó 2020 d'Europa, perquè ella tenia un d'aquests projectes que amb molta feina trobava aquesta financiació, perquè té un projecte clar, té un pla de negoci, on dic, jo vaig a fer aquesta investigació i necessito aquests recursos per fer aquest producte. Això és altament financiable via aquestes línies. Has de ser innovador, l'has de conèixer, un altre cop fer els deures. Però si el teu projecte encaixa amb alguna de les idees que té Europa, Espanya, Catalunya, amb algun tipus de via, és superinteressant. Ara trigaràs, perquè és un procés lent. Llavors has de veure com puc fer per aguantar aquests 2 anys, potser que trigo en què em donin 2 milions. Però és que aquests 2 milions són gratis. Realment és una barbaritat. Llavors, aquest programa, Rated Power, doncs, a mi és un molt bon exemple de com financiar-ho d'una forma molt eficient. Ja està? Bueno, doncs moltíssimes gràcies per tot. Ha sigut un plaer.